és aquella àguila daurada parant l'aire i la tempesta amb tota l'esma del seu cos. És el cargol de les marees tombant cap per avall el món. Ens trobem a la sala B1 de Granollers escoltant un concert del grup mallorquí Jamski, que fa una música electrònica. El temps és una corda de llandera que lligada a una baldufa gira i gira i fa capoll. És una fulla i cau en terra i es podreix per tornar al sol. Els components de Jamski, ells són de Mallorca, els teclats i la veu. Aleshores, la pregunta, primera pregunta és, què va ser primer, el llibre o les cançons? Primer va ser el llibre, però només queda una cançó que sigui un poema del llibre. És a dir, el llibre ens va donar la idea de poder fer això, però després això va superar tot el que era el llibre. És així, és exactament com va dir Nalaia. El llibre va servir de primera explosió. O sigui, el llibre va ser l'excusa per fer Jamski. Sentint Chopin, rescabalar-li tot el sexe al seu piano, ser la pell que s'escarrufa sota el nacre i comprendre la fluidesa dels seus dits. Per cert, un llibre amb unes lletres una mica pujadetes de to, no? Sí, la meva poesia sempre s'ha considerat una mica, doncs, explotadora de tabús o porno, depenent. I bueno, doncs, per això vam trobar que l'electrònica hi quedaria més bé que no pas poder un instrument més tradicional com un guitarrista o un violinista. Com diria Miquel Bauçà, la carn vol carn. Punxa la pinassa a les margires que escalfa el cos a la migdiada. Punxa l'eriçó quan el tiral intenta treure del seu lloc a sota l'aigua. Punxa l'ortriga, punxa la rosa. Ah, sí, per l'amor, punxa més, molt més, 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 punxa més. Punxa més, molt més, punxa més, molt, molt més. Bé, i un dels tocs que hi posa el grup Jamski és la flauta travessera, que també combina música electrònica amb un instrument tan clàssic que és... Bé, a mi m'ha agradat. Sí, és una cosa que ja porto alguns anys intentant combinar. No ha estat fàcil, de fet, no sé si ho hem aconseguit del tot, però sí que és com un eix vinculant. Aquesta flauta, des del principi, va ser un element que sabíem que teníem clar que havia d'estar dins del projecte. Perquè jo crec que també perquè és un instrument molt pervers, no? La flauta sempre ha sigut cridadora de multituds o aglutinadora de seguidors, i jo crec que per això també va bé amb aquest discurs poètic que tenim. Flauta travessera, màquines, etc.
en el vers i és la passió. Gràcies. Aquesta que farem ara també és dins el disc, dins el Big Bang de la Gibrella. I vosaltres que sou, en aquest cas, militants de fer música electrònica en català, a veure, us diré si coneixeu aquest grup que va funcionar a Catalunya fa uns anys. Flac, us sona Flac? Flac? Flac. No, ho no. Sento. Va ser un grup que també feia música electrònica en català, els pocs experiments que s'ha fet en la nostra llengua. Sí, doncs ens agradaria conèixer-lo i ho investigarem, perquè no... Flac, F-L-A, que sí que estan actualment en actiu, que es diuen Minimal 21. Us sona el 21, aquests? Minimal 21. Me sonen, però no... TV. Sí, però no era, és un altre... Sí, perquè va ser un grup que té així, però hi ha un grup que canta també en català que també és veu femenina, a diferència del Flap, que era masculina, doncs és la veu femenina la que canta. Referent, Sorxata del Sound System, suposo que us coneixem. Sí, els coneixem, valencians, un projecte també que fa molt temps que funciona i que a més són col·lectiu i no els coneixem personalment, però jo sí que conec la seva obra i la seva trajectòria i sí, han sigut molt innovadors des del primer moment. De fet, ara se'ls hi comença a fer cas, però jo crec que més que res perquè ara és quan es comença a estar obert, no?, aquest nou tipus de música. Jo crec que eren precursors absoluts de lo que feien. Però vaja, dins la mateixa línia, però res a veure en realitat amb la nostra intenció o amb el que volem ser Jansky, des del respecte total. Visca en Jordi. Estem encantats d'haver conegut finalment en Jordi Sugranyes. Bona nit. Fins a la pròxima. A la Via Làctia Vigeranis, al meu balcó, ja no n'hi queda. Me'n vaig a l'espai. Només extraterrestres. Tot l'univers és un mercat.